Matí es va celebrar un d'aquests actes que tant ens agraden, el desafiament de rem entre institut. L'any passat va ser el primer any, hi havia 2 instituts, enguany n'hi havia 4, eren la Llauna, el Badalona 7, el Badalonès i l'Escola Betúlia. El més ràpid va ser el B7. Les aigües del canal del Moll de Capitania van acollir el segon desafiament de rem entre instituts de Badalona. La Llauna, el vigent campió, s'enfrontava en semifinals a un dels nouvinguts, el Badalonès. L'experiència es va fer notar i la Llauna es va imposar amb comoditat. En l'altra semifinal es veien les cares del Badalona 7 i l'Escola Betúlia. En aquest cas, el finalista de l'any passat, el B7, també va complir amb els pronòstics i arribava a la final amb ganes de revenja. La Llauna, però, no els posaria les coses fàcils, tot i que el B7 va saber remar com un conjunt i es va acabar imposant. L'any passat va guanyar la Llauna, aquest any ha guanyat Badalona 7. Vull dir que ara s'han canviat els papers, no? Ara hi ha 2 guanyadors i ja saben que el format és guanyar la Copa o 3 anys seguits o 5 alterns, no? Per poder-la quedar en propietat, no? Jo crec que és bo, perquè així es crea una rivalitat sana entre centres i el bo és que els nois i noies entrin al món del rem, s'entrenin per l'any que ve intentar assolir la victòria, no? Que això és el maco, no? I entre ells es coneixen, venen aquí a entrenar, es crea un ambient de rem i això és el que nosaltres volem, no? Que les escoles coneguin el món del rem i sigui una regata apassionant cada any i que s'hagi apuntat més gent, no? Nosaltres hem volgut apostar molt per la semifinal, hem ficat la tripulació bona a la semifinal i bueno, l'altra l'hem deixat per la final i ens ho hem trobat. Esperem l'any que ve a veure si vam guanyar com l'any anterior. Els nois i noies que han participat en el desafiament ja feia 2 mesos que els preparaven per aquesta regata. Entrar a la pala a l'aigua i sobretot coordinar-se són els 2 aspectes més importants que han intentat aprendre dels entrenadors. La coordinación tiene que ver con estar un poco más frío de cabeza y abrirse al otro, al compañero y copiar al compañero. Es decir, muchas veces lo que yo hago es colocar a uno que sabe con un compañero que no sabe, entonces uno lo va guiando al otro. ¿Sí? Básicamente la embarcación que ganó se hizo eso, es decir, colocar 2 chicos, un chico que sabe con uno que no, uno que sí con uno que no y ahí le va copiando la remada y se va abriendo al otro también. Y bueno, y ganaron por conjunto, ¿no? Ya te digo, creo que era más fuerte la Llauna en ese sentido, pero ganó el conjunto del B7. Però està bien, se va armando una paridad ahí entre los dos, interesante. Els alumnes d'aquests centres educatius tenen la fortuna de comptar entre les seves files amb companys experimentats en el món del rem. Un d'ells és, per exemple, Adrià Llagostera, timoner en aquest cas de la Llauna, però que també ho és a la Lliga Catalana de Llaguts. Els companys més avançats poden valorar tècnicament tot allò que fa bé i malament al grup. Si costa bastant començar a entrar tots alhora, tenir coordinació amb tot el grup i entrar a la pala inclinada a l'aigua i això, acostumen a fallar, encara ells es pensen que anant molt més ràpid la barca corre més i en veritat la barca corre més fent tècnica tots junts i aplicant la força correcta a l'aigua. És la sincronia d'equip i el treball amb esforç i el treball d'equip. Aleshores, jo crec que són valors fonamentals en la societat d'avui dia, no? Si volem saber treballar amb equip, un dels exemples és remar amb equip i esforçar-se i entrenar-se per assolir un objectiu, no? I jo crec que això és un dels valors fonamentals que podem transmetre als alumnes de Badalona, no? Vull dir, a les escoles, no? Jo trobo que als centres educatius un dels valors que volen transmetre és l'esforç i el treball en equip. I trobo que el rem jo crec que pot ser un estàndard, no? En busca d'aquest objectiu, no? De ben segur que per a l'edició de l'any que ve s'hi apunten moltes més escoles i instituts. El desafiament del rem comença a agafar cos a Badalona per convertir-se a poc en un referent del rem estudiantil a Catalunya. Doncs amb el rem hem acabat amb aquest challenge entre instituts, hem acabat la part del poliesportiu i nosaltres ràpidament ens en anem a parlar de l'últim